3, 2, 1, adelante chicos y chicas, estos 250 metros, una vuelta al campo de fútbol. Benaguasil va a celebrar la tercera jornada de les Miñolimpiades en el camp de fútbol, una actividad realizada dins la semana esportiva y dirigida a chiquets y chiquetes del municipi. Els xiquets i xiquetes participaren d'una vesprada esportiva on van participar en diferents activitats com prova de fons en diferents categories, prova de velocitat, llançament de xavalina o peus junts per coordinar qüestions tan vitals com l'activitat física, l'esport i el companyerisme. Yo estoy en las Olimpiadas porque me quería apuntar porque había muchos juegos y ahora vamos a hacer jabalí. El meu papi m'ha dit que està molt xuli i és la primera vegada que vinc. Ja hem fet peus junts i ara anem a fer jabalina. Perquè volia disfrutar els meus amics i perquè volia provar i m'està agradant molt. Perquè n'hi ha que disfrutar de les coses. Estic fent olimpiades. Hemos estado haciendo vueltas y estamos acostumbrados. Yo estoy acostumbrado a esto. Pero siempre hay algo que me desagrada. Correr y saltar. La jabalina, porque a veces quedo el primero y el segundo. A mí me gusta el jabalí. Correr, porque me agrada ver cómo quede. Saltar, jugar, botar, correr. L'activitat va estar coordinada per la CPL de Benaguasil i supervisada en tot moment pels monitors perquè aprenguen a passar-ho bé a la vegada que fan esport en equip. Nos tocaba hacer las olimpiadas locales, pues bueno, pues para gente, niños sobre todo que han terminado temporada de fútbol y quieren hacer otra actividad, como es el atletismo, pues pueden acceder a ella. Hay gente que sí que pertenece a la escuela de atletismo y bueno, pues es una manera también de un escaparate para atraer a niños y niñas para empezar la temporada que viene. Una activitat on pares, mares i familiars també van ser testis dels beneficis que els aporten les miniolimpiades als seus fills i on també van acabar participant. Finalment, l'alcalde de Benaguasil, Ximo Segarra, i els regidors de l'Ajuntament van fer entrega de medalles per a tots perquè el més important són els valors que l'esport transmetís en aquestes activitats. Estos minipers, lo bo que tenen és que esta nit hi haurà algun xiquet que dormirà en una medalla sense llevar-se-la de damunt junt al pijama. És crear il·lusió i sobretot fer que els més menys puguin participar en algo que és bo per a ells i sobretot per a que tinguin pues, això, la sociabilització en el resto dels companys, que no ho facin per agarrar i per conquerir algo, sinó per l'amistat, per estar amb els amics i per intentar passar un rato agradable. I vull donar-li les gràcies també al Club ACPL. Des de llavors, sense la seva col·laboració, això no podia executar-se. Molta agraït a tota la gent que ha vingut esta vesprada a Benaguasil, a tots els que han participat en aquestes miniolimpiades i sobretot per el recolzament dels pares i les mares, perquè ells són els protagonistes de que vinguin els quios i que vulguin fer deport. Deport i amics i amigues. Tot un exemple de futur en estos xicotets i xicotetes esportistes de Benaguasil.